Roger, estàs content d'acabar P5? Sí, Per què? perquè així quan pugui anar a menjador podré pujar per les escales grans. I per què tens tantes ganes de pujar les escales grans? Perquè no puc pujar. Ah, molt bé. I quina cosa te'n recordes de quan eres un nen petit a P3? Pues quan anàvem al pati. T'agradava molt anar al pati a P3? Molt bé. I què és el que més t'ha agradat, Roger, d'infantil, de P3, P4 i P5? Psico, Psico, per què és psico? perquè juguem molt a córrer. Ah, molt bé, i t'agrada molt córrer? Sí, I l'esport? Molt bé. I quina és la cosa que menys t'ha agradat d'infantil? que es porten molt malament i criden. Ah, i això no t'agrada? Tens ganes d'anar a primària, Roger? Sí, Per què tens ganes? perquè podré també anar al pati blau. Ah, al pati de baix, al pati blau. Sí, I què creus que serà? Més fàcil o més difícil, primària? més difícil. I per què? Perquè tindrem que fer deures Deures. A casa o al col·le, vols dir? al col·le, crec. Molt bé.